crec que hi ha un punt d'inflexió important en la seva, millora, i ara exponencialment està creixent molt ràpid. Estic francament content en aquest moment amb ell, però li queda un llarg recorregut. Li queda ara seguir creixent amb la mateixa línia, i quan arribi un dia on tothom parli d'ell, doncs també tenir bona actuació. Ha de viure moltes coses encara amb Marco, però en aquest moment estem molt contents d'aquesta primera fase de, creixement. Bueno, yo me siento bien, está, es un buen grupo, se entrena bastante, hay mucha competitividad como en los partidos, igual en los entrenamientos, o sea, hay que trabajar cada día para ganar los minutos, y a mí me va bien esto, como el más joven, pues tengo que trabajar aún más que ellos, y yo creo que estoy bien físicamente para hacer esto, y mientras hago las cosas así como el entrenador quiere, me dará los minutos, creo yo.